clar, en aquella època, doncs, com que estaves per la mainada, no estaves per masses coses. Però quan la mainada va anar a escola, jo ja, de fet, jo ja el món associacionista ja em ve d'una mica de mena, perquè el meu pare també havia estat implicat en una festa major d'Olot, del barri de Sant Miquel. Aleshores, potser, no sé, per afinitat, no sé, vaig entrar a l'AMPA de la Mare de Déu del Món, després van inaugurar l'Institut de Can Givert, vaig estar-hi també un any, i en Jordi Baró un dia em va dir, ostres, Miquel, per què no m'ajudes amb lo de festa major? Perquè va ser quan hi va haver el canvi de junta que va entrar en Martí Carreras, ara fa 10 anys. I vaig dir, home, jo no tenia ni idea, eh? Vull dir que no. I em va dir, diu, home, diu, sí, diu, total, guita, només m'ajudes a mans, necessitava mans. I nosaltres, llavors, érem partidaris de... tenim una idea, què val? Quanta gent hi pot ajudar? Es pot fer? Fem-ho. I així hem fet moltes de les coses que ara actualment hi ha a la Festa Major i que es mantenen, i bueno, que volem que es mantinguin per molts anys. Perquè, esclar, estem parlant d'una Festa Major que val molts diners, que val molt d'esforç, que val molta gent que ajuda, molta, molta. Podríem parlar de 40 i 50 persones en diferents àrees. I, esclar, llavors, moure tot això ens hi ha portat el fet de l'esperit de l'associacionisme. És el que... I, esclar, llavors, jo recordo el primer any que vaig veure el pregó d'en Quim Busquets. Hi havia Quim Busquets, el seu mare, el seu germà, en Martí, jo, la meva dona, i tres més. I vaig pensar, aquí hem de fer alguna cosa, perquè no quadra, no... I se'ns va ocórrer fer una botifarrada abans del pregó. I me recordo que el primer any, o sigui, l'any següent que la van fer, érem uns 80. 80 persones assegudes, almenys, que ja van escoltar el pregó. I vaig dir, ostres, això promet. I aquest any passat, l'últim any, van fer 550 tiquets i es van vendre tots. Aquí al barri, per el que m'han explicat la gent que hi vivia abans, es feia molta vida de carrer. I això, últimament, es havia perdut molt, suposo, pel tarannà mateix de la vida. Vull dir, tinguem en compte que aquí és un barri, però que són dos. Hi ha dos barris aquí. Hi ha el que podríem dir les cases baixes, que abans en deien cases barates, que de barates no tenen res, les cases baixes, o els pisos, digue-n'hi els del sector sud o digue'ls-hi el sector Dominiques. Què va passar? De ser un barri que hi ha 300 cases, em penso que són 300 i alguna cosa, vol dir 300 famílies, ara al barri hi ha 15.000 persones. I a Sant Narcís el que s'hi ha comprovat sempre són gent de valors. Valors d'això, de companyerisme, de bon veïnatge. Evidentment hi ha excepcions, però bueno, la vida és una excepció, vull dir que no... Però llavors, el fet que estiguem aquí asseguts, passes pel carrer, preguntes per què, per l'àvia, et pregunten si tens un problema, ostres, no estàs sol. I va haver, ara t'explicaré un exemple molt clar. Hi va haver un alcalde d'un poble de la província de Girona, que és molt conegut meu per qüestions de feina i així, que sap de la Festa Major de Sant Narcís, el vaig convidar una vegada a venir, i em va dir, ostres, Miquel, t'he de llogar per assessor a la vocalia de joves perquè muntis la Festa Major del poble. Un poble de 4.000 habitants. Evidentment, nosaltres aquí som 15.000. I les proporcions, vaig dir, no, cap problema. Diu, què cobraràs? Dic, no, jo no cobro. Com que no cobres? No, ningú cobra res. Tot és totalment voluntari i per amor a l'art, perquè ens agrada, senzillament. I tothom fa el que li agrada. Comencem per aquí. Llavors ell em diu, bueno, però què necessites? Vaig dir, mira, d'entrada 40 voluntaris, que no volien cobrar. Diu, no, això no els trobaré pas, doncs deixem-ho estar, no parlem pas més. Et podria dir el Campionat del Món de Bèl·lic, podria dir la mateixa botifarrada, la Fira del Pobles, podria dir el concurs de dibuix, ostres, no sé, ara moltes activitats que no les porto jo, a mi m'ho diuen, guita, jo vull muntar una fira de xapes de cava. Vale, molt bé, què val fer això? Ja us ho puc dir, 150 euros de les plaques que ens regalen els mateixos firaires, fer aquestes plaques de record de la Festa Major. I ells venen aquí, es munten la seva prada i s'ho fan ells. Però venen aquí, perquè hi ha gent. Aquí és allà on a nosaltres ens interessa, és de fer cohesió social. Molts polítics se n'inflen la boca, però la cohesió social comença a baix, arran de terra, que dic jo. És agafar, trobar-te 300 veïns, que a més et coneixes tots, xerres, parles, t'asseus a taula a quarts de dues
I l'any passat, per exemple, encara la calçotada no, perquè fa fred, però a la barbacoa, a quarts de 12 de la nit encara estàvem asseguts a taula. Això és, per mi, el verdader barri. I això és el que nosaltres volem fomentar a nivell d'associació. Fer coses com, per exemple, la xocolatada del Patge Real. El Patge Real també va ser... Ostres, el Patge, podríem fer venir un Patge del barri que recollís les cartes de la mainada. Molt bé, fem-ho. Què necessitàvem? Una mica de tramoia, res més. Vull dir que no necessites fer tenir grans despeses. I van fer xocolata per 800. Aquest any el Carnestoltes d'aquí, només amb la gent del barri i les escoles, les dues escoles, Mare de Déu del Món i Cassià Costal, eren més de 1.000 persones fent la rua. I ho dic perquè tinc una fotografia de la Mare de Déu dels Àngels, tirada des del fons de tot, que es veu tot el carrer ple de gent. Perquè, bueno, jo això de la fotografia em ve de quan era petit, jo me'n recordo quan fèiem la comunió pel Ram, hi havia fotògrafs allà al passeig amb Blai d'Olot, que tiraven fotografies a la mainada, després anaves a casa seva i compraves la fotografia. I sempre m'havia intrigat molt això de que et plantessis davant d'una màquina i et donessin un tros de paper, ostres, hi sóc jo. Mira, i llavors, un any em van regalar una màquina d'aquelles de que feien les fotografies una Polaroid. Que allò va ser tremendo, perquè era un gasto. A més, jo sóc de dit fàcil. I per mi la gran solució va ser com van sortir les digitals. Aquí sí que ja van canviar, ja vull dir, ràpidament aprendre un programa d'ordinador per manipular fotografies. I llavors, sempre que surto de casa, és anar amb la màquina. Perquè sempre hi ha una situació o una altra, una imatge o una altra, que dius, ostres, això m'agrada. I llavors, quan me la miro, dic, veus, jo era darrere. Jo surto molt poc a les fotografies, a part de que no m'agrada, vull dir, no. Però...